es prorroga el confinament perimetral de la Comunitat Valenciana fins al 31 de gener. S'avança a les 10 de la nit la restricció de mobilitat nocturna. S'estableix el tancament de l'hostaleria a tota la Comunitat Valenciana a partir de les 5 de la vesprada. Es prohibeix fumar a les terrasses dels locals d'hostaleria i les taules de l'interior o terrassa serà d'un màxim de 4 persones. Es redueix al 30% els aforaments permesos per a tots els comerços. Es manté en 6 el número màxim de persones en encontres socials o familiars.